Solsona, any del senyor 1592. Febrer, plaça Major, segona nit del Carnestoltes. Au, Albert! Balla com si demà no haguéssim d'anar a esmolar ganivets de sol a sol. Pau, aquestes són les millors nits de l'any. No treballo, no reso i ningú em mane. Ni la dona, ni l'amo, ni cap sant del calendari. No ho diguis massa fort, que Déu té molt bona oïda. Va, home, va. No em siguis cagamandúrries. Si no, i com cansi això de remenar els malucs. Quin goig que fa avui la plaça. Sembla ben bé la d'una ciutat. Oh, va, passa'm la bota, que ara sí que veig que li has fet massa forat. Sí, home, ciutat i bisbat, no et fot? Deixa't estar. Ara bé, molt goig i tot el que tu vulguis, però mai no he entès per què la plaça fa pendent. Hauríem de demanar-li al batlle que ens ho nivelli, això, perquè algun dia ens hi farem mal aquí. Això és propi del segle XV. I aquesta és la plaça bona de Solsona, Segur que això, en pocs anys, ho tenim arreglat. Confiança en els governants. Parlant dels que manen... Oita, mira'm, sóc el batlle ducal! Prometo que us prometré tot el que pugui i més. I l'única que hi guanyarà serà la meva butxaca. Deixa't estar de burles, que això ve després. Vine amb mi, que anirem a seduir aquelles dues damiseles amb els nostres passos prohibits. Passa abans la bota de vi, però amb un parell de globs a la panxa no hi ha millor fandiller empatreït en tot Solsona que jo. Mentre aquells bailets ballaven, bevien i reien, mentrestant, a uns pocs metres de la plaça, a una cantonada del carrer de Sant Cristòfol, un parell de capellans es miren aquest espectacle. Si a la plaça tot és gresca i despreocupació, aquí tot el contrari. Això és la plaça del pecat. Porten 3 nits ballant, 3! Amb capes, amb barrets, disfresses i... Alegria! On s'han pensat que som? Aquí la gent ha de ser discreta i temorosa. Diuen que fins i tot s'han rigut del batlle ducal. Han perdut el temor de Déu. Això s'està descontrolant i algú hi ha de posar remei. Però, germà, què portes aquí amagat a sota la capa? Què ha estat aquest soroll? El respecte hi porto. Quina mena de respecte metàl·lic portes a sota la capa? Pedrenyals, dagues... Estàs segur que això és una bona idea? Ja saps que nosaltres no hi podem anar. Jo havia entès que només havíem de mirar malament. Venia a imposar el respecte que mereixen els manaments de Nostre Senyor. Deixa que Nostre Senyor posi ordre al cel i nosaltres el posarem a la terra. Ja s'ha acabat que Solsona sigui Sodoma i Gomorra. A on s'has vist? Si continuem aquest ritme, acabarem amb una batllessa, una patrona negra, organistes i regidors homosexuals. Ara fes-me cas. Tapa't amb la capa i fes cara de no haver rigut mai. Ui, tranquil, que això ja ve de sèrie. Tu queda la daga i el pedrenyal. Segueix-me que posarem fi al Carnestoltes de Solsona per sempre més. Mentrestant, a la plaça... Mossa, tens la fandilla més bonica que la verge aquella del Pou. Vine cap aquí, mestressa, que rodarem més ràpid que les campanes de Santa Maria quan hi ha foc. Albert, aquest Carnestoltes és històric. Se'n parlarà temps del que estem vivint avui. Tu has vist quines cames té aquella de Cau Aguilar? Són més fermes que les muralles. De sobte, però... apareixen al bell mig de la plaça 2 individus tapats amb capes fosques. La gent, quieta, para de ballar i se'ls queda mirant. En un tres i no res es treuen les caputxes i aturen el ball. Atureu aquesta bogeria, per Déu! Estàveu avisats i ara ho pagareu. Els balladors no entenen què està passant. Però que s'han tornat bojos. Hi havia una crida que els capellans no podien venir armats. I ells són
qui ha de venir a exigir ordre. Els canonges del convent de Sant Agustí, 2 caps en un mateix coixí? En sentir aquesta frase, el monjo més veterà encès com una teia s'apropi al ballador i li llança un cop amb la daga per espantar i per matar. Insolent! Què creus? Que el Carnestoltes et dona dret a tot? Ja vindràs a confessar-te, ja vindràs quan s'hagi acabat aquesta festa de prepada. El jove, sorprès, es posa la mà a la costella i respon. Però què fa? No era gent de pau, la cristiana, que no veu que em podria haver fet molt mal. No tan mal com el que vosaltres feu a Déu celebrant aquesta festa de pecadors. La trifulca acaba amb pentes i rodolons. Els capellans acaben sortint cames ajudeu-me de la plaça i el ball d'aquella nit s'acabi dissolent. L'endemà es repetirà alguna escena similar. Després dels fets, els solsonins que celebraven el Carnaval van informar dels atacs dels capellans al síndic del govern municipal perquè demanés explicacions als superiors del convent. Aquesta queixa, que data del 1592, és el primer document de tota la història on es fa esment del Carnaval de Solsona, en aquell moment Carnestoltes de Solsona. Un carnaval que des dels seus orígens ja molestava tal com mane. L'Albert Colell, el Pau Sobirà i el Marc Segués han vingut a posar ulleres a les diòptries de la història. I el Jan Pallissa i el Marc Vilà a tocar botons perquè els pugueu sentir des de casa. Ells són els Ulls de Clio. Epa, nois, tornem a ser-hi, bon carnaval! Bon carnaval! Carnaval a tots! L'episodi més especial de l'any, no? Ja hi anem a ser, I aquest any fem fet teatre del bo. Aquest any... Radionovel·la, una temàtica que encara no havíem tocat. Com si fos demà, podríem dir-ne. Com us heu sentit vivint el que potser és dels primers carnavals de la història de Solsona? En primera Curiós. persona. Molt bé, molt bé. Ha estat curiós, que a més, vull dir, és una història que ja sabíem, però que el primer document sigui perquè es foten hòsties per Carnaval, és una cosa bastant divertida. Sí, diu molt del que vindrà després, no?, una mica. No fotre'ns hòsties. Va, dic, se m'està amenaçant en directe. No, vull dir que se'n parlarà, saps? Si aquest carnaval hi ha hòsties i dagues, Sí, veniu-me a buscar. recuperarem aquest tall, Carrer Potser ho Sant has Pau. incitat I tu. carrer de nosaltres Sant Pau. no som responsables. No, De pràcticament res. Del que passi dins del galliner sí, el que fora no. a fora no. Doncs, com heu vist, estem en radionovel·la, cadascú de nosaltres ha fet un capítol Sí? i acabem de fer el primer. I els altres no sabem el que passa. Exacte, és a dir, el Pau i jo hem improvisat. Tenim un guió al davant, evidentment, però hem improvisat perquè no sabem ben bé què és el que estem a punt de llegir. I tots tres farem el mateix i ara anirem, doncs, al meu capítol, que passa uns anys després. Anem. Som-hi. Es va despertar, com es desperten els homes quan el món ja no els espera. A les fosques, amb la llengua com un drap brut i el cervell fent voltaretes. No sabia qui era exactament durant els primers segons, que són els més sincers de la vida, ni on era, que és la pregunta que ve després, quan el cos ja ha decidit continuar existint. Si això és la mort, algú hauria d'avisar que fa olor de vi dolent. Va allargar la mà, va tocar una taula, o una bota, o una taula que s'havia rendit i havia decidit ser bota. El terra era fred, l'aire espès, i el cap li feia mal. Bon dia, Catalunya! Som diumenge 1 de març de 1990. Barcelona continua preparant-se per unes Olimpíades que han de posar el país al mapa del món, mentre les forces de seguretat mantenen l'alerta per possibles amenaces terroristes. En política internacional, el Soviet Suprem de la Unió Soviètica aprova la propietat privada de la terra i la seva herència. Una ràdio? Una ràdio? Si hi ha ràdio, hi ha civilització. I si hi ha civilització, no hauria d'estar a les fosques. On és aquesta ràdio? On collons estic? No sabia on era, però intuïa una cosa fonamental. No havia d'estar allà. El record va entrar sense demanar permís, com entren sempre els pitjors records, amb veu coneguda. Marc, noi, que ja t'ho dic ara, que jo aquesta nit vaig a la Chelsea, que tinc el palco pagat i l'he d'amortitzar.
Et penses que em quedaré sense escoltar la Núria Feliu, la mata ruc d'honor d'aquest any? Oh, que bé que canta i que guapa que és! Home, pare, vull dir, senyor, vostè sap que la seva filla avui està malalta, que no pot sortir, que no li faria gaire gràcia imaginar-se'l ballant agafat a una altra senyora mentre ella és al llit amb febre i una pobra tassa de camamilla. Què en pensaria la vostra difunta esposa d'això? La vida és curta, Marc, i el carnaval encara més curt. I si una dona no pot ballar un any, no passa res, ja ballarà l'any que ve. Però jo no penso perdre una nit perquè la grip s'hagi avançat al calendari. A tu no t'ho havia explicat encara com vaig conèixer la meva difunta esposa. Mira, abans no érem pas tan liberals com vosaltres. Si tenies una parella per ballar durant el carnaval, havies d'anar amb ella tots els dies. I no només això, havies de cobrir els gastos d'ella i de la mare. De la mare i tot? Però això és un negoci pèssim, no? Creu-me que hi ha mosses que ja s'ho fan valdre, ja. El cas és que la meva futura esposa en aquell moment festejava amb un dels de dalt, un dels de l'Ateneu. Però no cobria els gastos de la sogra. Així que un bon dia vaig anar-hi jo per darrere i la família la va convèncer perquè em canviés per mi. En Marc va empassar saliva. Aprofitant que la seva parella estava malalta, havia quedat amb una amiga a la Chelsea. No comptava que el seu sogre, ja gran, volgués anar a la sala. El record es va dissoldre com el sucre dins el cafè, un cafè que necessitava amb urgència. La foscor tornava a ser absoluta. Catalunya Ràdio, les notícies de la una. Notícia d'última hora. Ahir a la nit es va haver de desallotjar la sala de concerts Chelsea de Solsona per una amenaça de bomba. Finalment, tot va quedar en un ensurt, però els fets han generat cert malestar. La mare del Tano? Un ensurt? Sí, això és una forma bastant educada de dir he fet el ridícul més gran de tota la meva vida. El cor li va fer un salt. El record tornava, i aquest cop no venia sol. El Marc caminava en cercles, com si el pensament fos una plaça massa gran. No es decidia a entrar a la Chelsea. Havia de trobar una manera per no quedar malament ni amb la parella, ni amb l'amiga, ni amb el sogre. No puc dir-li que no, ara. No puc deixar que ell entri... Realment, estic bé amb la meva parella, però ella fa tants anys que la conec. Ai, què pensarà el meu sogre? No puc desaparèixer. Bé? O potser sí. És que sempre em foto amb uns embolics. Però de cop i volta va tenir una idea absurda, però que li va semblar genial. Va entrar a una cabina telefònica. ¿Sí? Buenas noches. Buenas noches, carnaval. Sí, escuchen. Hay una bomba en la Chelsea. Sí, una bomba, mucha bomba. Bueno, gracias. Atenció! Atenció! Núria, tu segueix cantant com si res, eh? Estimats carnavaleros i carnavaleres, ara començarem un joc sorpresa que consisteix a sortir tots a fora immediatament per comparses, que a fora hi ha unes coques per tots. Per sorpresa seva, el president de la Junta va veure que tothom seguia les seves ordres sense posar-les en dubte. Tothom, excepte 4 padrins que no es volien moure del palco. Jo no surto, que ja m'he tret l'abric. Tu no saps amb qui estàs parlant o què? No ho sé amb qui estic parlant, però sí que sé que ha de sortir a fora, senyor, que s'està acabant el temps en aquest joc. Escolti, tu potser és massa jove, però jo he sigut molt important pel carnaval, Au. Saps allò de posar el primer sermonaire dalt d'un cotxe descapotable per si havíem de fugir corrent dels grisos? Sí. Va ser idea meva, Au. I el 81, saps qui va anar corrents al taller a buscar el xut mentre ja l'estaven presentant aquí a la Xalça? Vaig ser jo també. Senyor, prou de batalletes i historietes, que són molt interessants, però és que hem rebut una amenaça de bomba. Hòstia!
La idea genial tenia conseqüències. I les conseqüències feien olor de presó. Merda. És que segur que estic a la garrajola. Ai, em tanquen de per vida. No podré explicar que tot ho he fet per amor. Bé, i una mica també per covardia, però sobretot per amor. Mentre comprovava que estigués tot una peça, la llengua va trobar un buit abans que el cervell trobés el record. Espera. Això no hi era. Efectivament, li faltava una dent. No. M'hauré de quedar per sempre a la ràdio. Ja no podré fer el meu somni, que és ser una estrella de la tele. Després del desallotjament, el vi va semblar una bona idea. Va anar a buscar una tasca a provar vi, mistela, moscatell i qualsevol beuratge que el pogués relaxar dels nervis passats. Un cop a dintre, després d'acostumar la seva vista a la foscor immune d'aquell antro, va veure dues persones, una a cada punta de la barra. Una era una silueta reconeguda, el seu sogre. Això de la Xelsa, Marc, ha estat estrany, molt estrany. No sé si ha sigut una carnavalada o ha passat de veritat. De l'esglai que no he pogut tornar a casa i he pensat que, mira, un gotet de vi em calmaria els nervis. El darrer dia de Carnestoltes, padrins i noies pels carrers van. Elles l'emprenen a garrotades i elles s'ho miren tot somicant. Mira qui hi ha, el traïdor del carnaval de baix. Parla tu, que durant la República ballaves amb qui tocaves segons el vent polític. Encara no has superat que et fotés la parella per 4 duros que no vas voler pagar la mare. Sempre has estat un milhomes. Encara recordo passejant els dos ases, un que portava una serra i un altre un colom, amb la pancarta. 200 quilos d'ametlles? Ja en teniu. Els de baix, els de Cal Pixarada, sempre us heu cregut més del que sou. I bé, que ens veu esperar després a la plaça Major, els de dalt, els de l'Ateneu, després de fer el vostre superet, el Sant Roc. La primera garrotada la vas fotre tu. A veure, hi hagi pau. Aquí ningú s'ha de fotre garrotades. Això són coses del passat, ja. Tu calla! Ai! Per culpa vostra va venir la Guàrdia Civil. L'alcalde va suspendre l'enterrament del Carnestoltes i a sobre veu córrer a esbombar-ho als escolanets del claustre perquè ho publiquessin al Natbuf. Sempre us heu pensat que sou els amos de Solsona. Ara resulta que no es fa carnaval per culpa meva. Tot sí, i encara hauràs estat tu qui ha fet aquesta amenaça de bomba. O pitjor, potser n'has posat una de veritat. El Marc començava a estar fart d'aquesta discussió i no volia que la sang arribés al riu. Una garrotada al seu sogre, a la seva edat, no podia acabar bé de cap manera. Des de que havia fet la trucada, que tenia un neguit a l'estómac. L'alcohol, lluny de treure aquest neguit, només feia que la seva panxa emetés uns sons estranys. Indicatius que alguna cosa grossa estava a punt de passar. Va intentar aturar-ho, però no va poder. Havia de triar. A l'esquerra, el seu sogre. A la dreta, el senyor enfurismat. Va girar el cap a la dreta. I de sobte, un cop sec i la foscor. Efectivament, aquest lloc fosc on estava era una tasca. Tancat, sol, amb una dent menys. A la butxaca va recordar que hi portava un encenedor. Va localitzar la porta que estava tancada. Al costat de la porta, però, una esquerda vertical amb un paperot entaforat a dintre. Amb l'ajuda de l'encenedor el va llegir. Tasca oficial, sortides només en horari nocturn. En cas d'oblit, seguir el protocol. El protocol! Sempre hi ha un protocol. A sota de l'esquerda, penjada d'un clau rovellat que sobresortia, hi havia una màscara vella, de cartró, amb un nas exagerat i un somriure immoralment alegre. No recordava haver-la vist mai. En girar-la, hi havia escrit amb una lletra clara. Posar-se-la i dir 3 vegades qui ets. Sí, ara resulta que jo he de confiar en això.
Aquí segur que hi ha alguna càmera amagada i algú està gravant aquesta escena perquè surti la pel·lícula del Carnaval. El cap li deia que allò era absurd. El cos, en canvi, li demanava urgentment un cafè i una dutxa. Es va posar la màscara. A veure... Em dic Marc i no sé com he arribat fins aquí. Res. Em dic Marc i no sé com he arribat fins aquí. He fet coses mal fetes, però me'n penedeixo. Res. Em dic Marc, he mentit, he estimat malament, he perdut una dent i prometo no tornar a fer servir una cabina telefònica mai més per Carnaval. La porta es va obrir lentament, com si fes anys que esperés exactament aquesta confessió. La llum del matí va entrar sense entusiasme, com si també tingués ressaca. En Marc va sortir al carrer, amb la màscara encara posada. A fora ningú li va fer cap pregunta. Ningú no ho feia mai durant el Carnaval. Un home disfressat de bisbe, o qui sap si el mateix bisbe, li va picar l'espatlla i li va dir: On t'havies posat? El teu sogre es va esbatussar ahir amb en Josep Maria aquí dins i va venir la Guàrdia Civil per separar-los. Ell està a l'hospital. El Josep Maria ha passat la nit al calabós i aquesta tasca ha estat clausurada. En Marc va respirar profundament. Va mirar el cel gris de març. Va tocar-se el buit de la boca. Resulta que després de perdre el coneixement pel cop de puny, l'havien estirat a un costat de la tasca, perquè no fes nosa i no rebés cap més cop d'aquella batalla campal que s'havia organitzat. La Guàrdia Civil no l'havia vist. En el seu estat, begut i vomitat, s'havia camuflat en la immundícia del terra i havia enclausurat el local amb ella dintre. I llavors ho va entendre tot. No havia estat tancat. Havia estat retingut perquè a una tasca només et deixa marxar quan ja tens una història prou bona per explicar. Molt bé! Molt bé, eh? Això quin premi ho presentem? Això presentarem els Premis Draca. Premis És Draca. art, és art. A veure, a mi Bueno. m'han sorgit diversos dubtes d'aquesta història. Què hi ha de veritat, què hi ha de mentida? Clar, és a dir, la mateixa nit que hi ha una amenaça de bomba a la Xelsa, hi ha una baralla en una tasca que acaba No, amb és la a dir, intervenció de la Guàrdia Civil. Què diuen els llibres? Albert? Exacte, a veure, treu el llibre aquest d'aquí tenim a la taula. no, tothom el té a casa, que el consulti cadascú a Però casa ningú l'ha seva. obert mai, aquell llibre a casa. Les coses certes aquí és el tema de la bomba, això del xut que hem dit que quan el van estrenar van haver de córrer per fer-lo arribar a lloc, el sermó que el van haver fet sobre un cotxe, l'anècdota dels anys 30 de dos ases, que això de les ametlles que es van fotre hòsties, lo de les dones, que s'havies de pagar a la dona i a la mare, això també ho he recuperat d'un treball de recerca que va fer el senyor d'aquí al costat i que li vam presentar fa uns 4 o 5 anys. Estàs citant el Pau. Estic citant Ostres, els anexos del Pau. Estàs citant el Pau que et citava tu. I la història de la tasca és una història genèrica que podria haver passat en qualsevol tasca, però que realment no va passar. O sí, Qui sap? Quina és la millor història que tenim en una tasca? Que em tatuïn el cul en un galliner. Els ballets. Senyores jubilades, Aquells ballets que fem aquell dia. heu de venir-hi. Heu de venir-hi. Segurament el divendres ens hi podem trobar. Ja ho trobarem. Sobre la marxa. Exacte. Busqueu gent que ho sàpigui. Això es diu a Bocorella. Sí. Doncs escolta, si us sembla bé, anirem a fer la última d'aquestes 3 petites radionovel·les de Carnaval. Doncs ens en anem a dissabte 1 de març de 2025. La gent de Solsona, com habitualment passa amb la gent de Solsona, no és a casa. Per situar-nos, si mirem al cel, la pinta no acaba de ser gaire bona. No, fa mala pinta, no? Hi ha uns quants núvols que van saludant per allà i que, qui sap, potser faran una mica la guitza. La gent de Solsona, com habitualment passa amb la gent... amb la gent en general, en sap molt de meteorologia. Ui. Fixeu-vos, si no, el que deien 2 dels parroquians habituals de la Xeta. Res. Això no és res. 4 núvols prims, però això abans de les 9 ho tenim fora. Tu, i escolta'm, no cal ser tan purità tampoc, que si els gegants es mullen una mica, tampoc no passa res, eh? Au, va, calla, que tu no en tens ni punyetera idea del temps. Mira, aquí el telèfon que em va regalar la meva dona, i tinc l'internet aquest, que va molt bé aquest internet, que et diu el temps que farà. I aquí, mireu bé, diu que plourà tot seguit avui, demà, demà passat, fins dijous que ve. No hi ha pas tanta aigua. A veure si Sant Pere haurà de trucar a l'electricista. Val més un de privat, home, perquè si li ha d'arreglar la brigada igual, encara hi serem demà. En fi, tu,
Vaig cap a casa, que si no la dona em renye. Però si has sigut solter tota la vida, bandarra! Una conversa... Està marxant, sí. Una conversa que potser és cada dissabte a l'aixeta. Molts experts en general. Molts experts en general. Mentrestant això passava, la gent de la Junta del Carnaval, formada casualment pels fills dels parroquians habituals de l'aixeta, començaven a espetegar de dents. La previsió que feien els experts, els de veritat, no els donava gaire esperança. Tu, i ara què fem? Els geganters ja estan nerviosos i he rebut aproximadament uns 50 missatges de coneguts demanant-me si se suspèn, si se segueix, què coi es fa... Voleu que truqui el meu pare, que hi entén d'això del temps? Això, a veure, Albert, això si de cas d'aquí una estona, si no et sap greu, no molestéssim ara. I si ho fem a la Chelsea? Albert, perdona. Sí? Els actes ja no es fan a la Chelsea. Com? Això és l'escena contemporània. Ara es fan a la Polivalent, a la teva sala. No, Tens raó, perdona, seguim. En fi, que ja tothom frisava de nervis. Ai, sí, s'ha Les vist ara, comparses s'estaven començant a disfressar el típic graig de l'amic que viu a la carretera de Torà. El Jimmy ja no donava l'abast tapant els altaveus amb bosses d'escombraries. I els parroquians seguien a l'aixeta. I encara feien la cervesa. Vull dir, no la mateixa cervesa, sinó una altra. Ai, Quina vida més dura! Si us sembla bé, veient el panorama, tornem a connectar amb la Junta del Carnaval, a veure com ho porten. Fa 5 minuts que hi hem parlat, però crec que han rebut tants missatges que alguna cosa deuen haver decidit. No. No. Vaja. D'acord, doncs no ho sé, no conec cap meteoròleg jo. Si de cas tornem a anar a l'aixeta i a veure com ho tenim. Un altre! Ui, patirem. Juguem als daus, o no? Que 4 de negre. Tu, mira, aquí el mòbil, el que em va pagar la mestressa, la parienta, i tinc l'internet aquest que et deia abans que em va també, i diu que el temps que farà, i mira, plourà avui, demà passat, l'altre fins diumenge vinent. Però no era fins dijous. Una fot és el mateix. No res, home. Tu, i si no es pot fer l'arribada, tampoc passa res. I els ballets tampoc, No. que cada any hi ha més gent. Ai, sí. I tots forasters. Pixapent! Això s'ha convertit en un espectacle per la gent de fora. Digue-ho. Clar, fan venir això dels matarrucs d'honor i au, tothom a veure'l. Aquest any diuen que són els de la Susana. Què dius? No sé pas de qui parles. Clar, com que ara tot està pensat pel jovent. I els gegants? Ui, els gegants. Abans, tu te'n recordes quan els allà amb nosaltres? Hosti, que ho fèiem de bé. amb més ganes. I un somriure. I la gent aixecava els braços. Oh, I Límpia. feien el ball del Límpia. No, i clar, els ballets. Ara hi ha un ballet per cada gegant, Hòstia saps? puta, si no L'any que s'acabi ve- mai, tio. L'any que ve farem el ball de... Hosti, no Del sé. saquet, del bou, de la mulassa... El ball del camió del porta a porta farem. Tu. I els músics? Els músics. No, És que veig dirigits per aquell- aquí ja no, Aquí ja no. A veure, sembla que per aquí, pel Pinganillo, ens està intentant contactar la gent de la Junta del Carnaval. No. No, perdoneu, és l'emissora de la policia local que s'ha colat. Una cosa, pot ser que s'estiguin explicant el xiste de mis tetes. Que mal sé! Era un policia que diu «Escuche, me gustaría ver mi teta». I llavors una nona li diu «No, me gustaría...» Bueno, no era així. No sé. Mare de Déu. Espera, que ara potser sí que és l'emissora de la Junta del Carnaval que vol contactar amb nosaltres. Tampoc. No. No, perdoneu, m'he confós. Torna a ser l'emissora de la policia local. Pot ser que s'estiguin explicant el xiste del Joan Merda? Jo aquest sí que me'l sé, aquest sí. L'explicaré millor que el de mis tetes, de debò. Mireu. Era un senyor que es deia Joan Merda. I va anar al registre i es volia canviar el nom, saps? Perquè, clar, és que si diu Joan Merda... és que si tu dius Joan Merda, és normal que vulguis anar al registre a canviar-te el nom. I ara els registres ja són més liberals, que abans, clar, posaven el nom en castellà, no deixaven canviar res, i allò que entra el senyor allà... Vostè Joan Merda, saps? Allà a la sala d'espera, vostè Joan Merda, havia demanat cita per canviar el nom, veritat? Llavors, diu, sí, em vull canviar el nom. Molt bé, què li posarem? Josep Merda. Molt bé.
Moltes gràcies, eh? En fi, ja veieu que si ens ho hem de solucionar aquests parroquians, anem arreglats. Diria que ara sí, ens arriba un telegrama de la Junta. A veure què diu. Sí, última hora des de la Junta. S'ha pres una decisió amb celeritat. Com que ara no plou, farem l'arribada. Espera. Treu el cap d'aquí dintre l'aixeta, que fa estona que estem tancats. Veure. Que ara sí que plou. Mare de Déu. Si de cas farem directament la baixada. No, que continuï plovent. Doncs no sé, fem els ballets? Encara plou. No, farem la penjada. Ja el tenim penjat Hosti. i sembla que ja no plou. Doncs va, ara sí, fem els ballets. Vols dir? Treu els gegants i no t'ho pensis ni un minut més. Ai. I així va ser. Així va ser com la Junta va passar nervis tota la tarda. I mentrestant la gent era al bar, criticant, fent-se els entesos i esperant a veure què passava. Però com si fos per art de màgia, quan el Carnaval va cridar, la gent va sortir. Uns carrers on semblava que no hi havia ningú, en un tres i no res, van omplir-se de gent per penjar el ruc i saltar amb els ballets. I l'arribada també va arribar. La pluja no serà mai un impediment. Pot fer que les coses vagin més lentes. Sí. Fins i tot que no es puguin fer tal com s'esperava. Però aquesta festa ens crema dins. I això, cap raig d'aigua no ho podrà parar. Que ho has fet maco, això, Pau. Quin acabament més bonic. Ningú podrà parar. Però si no hi ha pluja... Molt millor! Molt millor. Ara m'ha agafat unes ganes Així. de carnaval. Així. Ai. El xiste practica el pròxim dia, el del Mistetes. Sí, perdó, és que I el pensava que el tenia clar. també, Bueno, s'ha allargat. I tenim frase o no avui del programa? Jo crec que la frase pot ser una situació que és la policia local explicant-se el xiste de Mistetes pel walkie-talkie. Per tant, si us sembla bé, deixarem aquí el programa i ens trobarem al carrer i al galliner. Algun ballet s'haurà de fer. Algun ballet s'haurà de fer. Apa. Ja ho trobarem. Bon carnaval! Bon carnaval! Tanquem els ulls de Clio! ¿Por qué no te callas?